Ja estan disponibles al nostre web els llibres de tecnologia. Pots fer-los un cop d'ull si accedeixes al nostre apartat de secundària i introdueixes la paraula tecnologia al cercador. Aquests són els llibres. Pots accedir-hi fent clic damunt de la coberta. Si encara no estàs registrat al nostre web, fes-ho. Punxa sobre registre, selecciona professor i omple totes les dades que et demanen. És molt important que indiquis el centre on imparteixes docència per poder-te donar accés digital. Si, per contra, ja estàs registrat, tan sols has d'iniciar sessió. El llibre té un total de 6 unitats i els seus continguts s'adequen perfectament al currículum oficial i tenen un enfocament veritablement competencial. A la part inferior de les pàgines amb activitats es detallen les competències de l'àmbit científico-tecnològic i de l'àmbit digital que es treballen. Així mateix, inclou l'apartat final Projecte Global. Té com a objectiu concloure amb èxit un o diversos projectes tecnològics. Cada repte o projecte engloba i s'imbrica diferents continguts, habilitats i competències tractades durant el curs. Cal destacar que té un caràcter fonamentalment pràctic, que relaciona amb altres àrees de coneixement fora de l'àmbit tecnològic i promou, sobretot, les habilitats associades als àmbits personal i social, fomentant l'autoaprenentatge, les iniciatives, l'esperit crític i el treball en equip. Ara veurem com són les unitats per dins. Totes elles s'estructuren de la mateixa manera. Si entrem dins la unitat 1, veiem que s'inicia exposant una situació relacionada amb un aspecte de la tecnologia pròxim a l'alumnat, sobre el qual es plantegen algunes activitats i preguntes. Aquestes permeten construir un punt de partida a partir dels seus coneixements previs. Així, poden abordar la resta de la unitat d'una forma més competencial i lligada a la quotidianitat. Després d'aquesta primera aproximació als fenòmens, es desenvolupen els continguts de la unitat, que s'organitzen de forma visual. Hi trobem exemples, quadres informatius, taules, esquemes, infografies. En aquestes pàgines s'inclouen els recursos digitals que permeten treballar els continguts des de diferents òptiques. Els recursos digitals estan d'acord amb el context i es disposen acuradament configurant una seqüència d'ensenyament-aprenentatge coherent que permet reforçar els continguts i atendre la diversitat. Aquí podem descarregar un document PDF. Aquí podem veure un vídeo. First of all, steam flows into the cylinder and forces the piston downwards. El nostre llibre ofereix nombroses activitats d'aplicació tant teòrica com de construcció d'objectes, físics com digitals. Això proporciona a l'alumnat una visió global de la tecnologia. Les activitats essencials es proposen per elles al desenvolupament dels continguts teòrics. A més, a la part final de cada unitat tenim un banc d'activitats més extens, classificades per nivells i que permeten atendre millor la diversitat. Cal afegir que moltes activitats estan contextualitzades i es treballen des de diferents àmbits. Per al correcte exercici de la tecnologia, és imprescindible anar desenvolupant petits projectes pràctics, tant de taller com eines digitals. A cada una de les unitats veurem dues seccions importants: les activitats pràctiques i la tecnologia digital. A l'apartat d'activitats pràctiques es proposen activitats de taller motivadores que requereixen recursos fàcils d'aconseguir i que amb una poca inversió de temps permeten obtenir molt profit a les competències pròpies de l'àmbit científico-tecnològic. Hi ha una activitat d'aquest tipus a cada unitat i al final del llibre se n'ofereix un recull extra per atendre la diversitat. A l'apartat Tecnologia Digital es proposen activitats que impliquen l'ús de programari lliure amb l'objectiu de treballar específicament les competències pròpies de l'àmbit digital.
La unitat es tanca amb l'apartat passat, present i futur. Té com a objectiu treballar una forma més específica les habilitats d'anàlisi i reflexió dins el conjunt de les competències d'àmbit social, artístic, cultural i de valors. Aquí trobaran activitats contextualitzades que pivoten sobre quatre eixos que fa referència a aspectes com, per exemple, la història de la tecnologia, el seu impacte en el medi ambient i la societat o els últims avenços en investigació i desenvolupament. Dins de l'apartat Recursos del professor trobaràs la proposta didàctica. També les rúbriques d'avaluació que pots descarregar en un full Excel. Si et resulten interessants els nostres llibres de tecnologia, no dubtis en entrar al nostre web i sol·licitar una llicència digital.